El procés d'escalfament global està, segons les evidències científiques, provocat per les emissions de gasos d'efecte hivernacle que alliberem a l'atmosfera. Un dels principals objectius de la transició energètica, doncs, és el de reduir aquestes emissions per evitar les conseqüències de tipus econòmic i social que aquest escalfament pot produir. En realitat, totes les fonts d'energia, incloses les renovables, generen emissions d'efecte hivernacle. Per exemple, per captar l'energia solar necessitem fabricar primer les plaques que faran el procés, extreure de les mines els minerals necessaris, etc. Així doncs, és útil disposar d'un rànquing de CO2 que ens digui quantes emissions en realitat genera cada font d'energia per poder-les comparar. Doncs aquí el teniu. A la part d'altes emissions tenim els combustibles fòssils i per la banda de baixes emissions tenim la majoria de renovables. Però potser hi ha valors que no esperaves. La hidroelèctrica és la font amb més emissions? Doncs sí, però només en casos molt concrets. La instal·lació de centrals hidroelèctriques obliga a inundar grans extensions de territori per fer embassaments. Si aquests embassaments es fan en llocs amb vegetació molt densa, com zones de selva tropicals, aleshores la vegetació inundada es descomposa i genera quantitats enormes de metà, que és un gas amb un efecte hivernacle 30 vegades superior al del CO2. Per això, tot i que l'energia hidroelèctrica en molts països té emissions molt baixes, algunes centrals de Centreamèrica i Sud-amèrica són les que més emissions d'efecte hivernacle generen al món, fins i tot més que una central de carbó. Per altra banda, potser et sorprèn trobar l'energia nuclear com una de les més netes. Realment, les centrals nuclears no cremen combustibles fòssils ni requereixen materials exòtics. Per tant, des del punt de vista de les emissions de CO2, són una de les apostes més sostenibles, tot i que presenten altres tipus de problemes. En conclusió, les fonts més netes no sempre són aquelles que intuïtivament ens pensem. No us deixeu emportar per corrents d'opinió que enalteixen o que demonitzen determinades fonts d'energia sense conèixer les dades a fons. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.